Ja s'ha produït la primera reunió de la taula d'hosti, que va tenir lloc a l'Ajuntament d'Olot divendres a la tarda. De fet, reforçar l'oci nocturn de la ciutat va ser debatut durant la campanya de les municipals i el primer ple ordinari del mandat es va aprovar per unanimitat una moció presentada per la CUP sobre la problemàtica. En les trobades hi estan convidats un total de gairebé 13 participants, entre tècnics municipals i empresaris de l'oci nocturn, entre d'altres. L'objectiu és arribar a crear una oferta que faciliti que els joves no s'hagin de desplaçar a altres comarques per temes d'oci, fer una diagnosi de l'estat de l'oci olotí, sobretot del nocturn, i redactar un pla d'acció. Hem de treballar, doncs, per exemple, idees clau, hem de treballar a veure què està passant a fora, quin és el context del nostre país, a Catalunya i fins i tot doncs, a Europa, de veure què està passant, doncs, quines són les solucions que s'estan trobant de ciutats de la mida d'Olot, del tamany d'Olot, amb la problemàtica que podria tenir Olot, doncs, què estan fent i què podríem importar aquí per intentar doncs, millorar aquesta situació. A poc a poc van sorgint noves propostes d'oci nocturn a Olot, com el projecte Spectrum, on els assistents poden escoltar la música a través d'uns auriculars inalàmbrics en una discoteca o un bar de nit. Aquesta taula és una bona manera de començar doncs, a veure què realment vol la ciutadania. Al final aquí es poden prendre decisions unilaterals, però al final el que realment serà interessant és veure doncs, diferents agents del sector i de la ciutadania i de polítics i tècnics, etc., assentats en una taula, com el que estem fent, a veure realment doncs, què fa falta a Olot i què la gent està demanant realment.